Bona nit. Tot i la pandèmia, el món cultural no s'atura. Les sales de la comarca s'omplen aquests dies de propostes per tots els públics, adaptades a les restriccions que a partir d'avui tornen a incloure el confinament comarcal. Avui a l'Hangar parlarem del cas de les sales de teatre amb el director del Teatre Auditori de Can Palots de Canovelles, Miquel Fuster. I a la secció del dia parlarem de la Challenge del Vallès Gran Premi CAC7, una prova ciclista amb dues etapes. Aquest dissabte se celebra la primera a la Garriga amb una cronoescalada i la segona serà diumenge a les Franqueses amb una etapa de 160 quilòmetres realitzats en un recorregut de 32 quilòmetres. Miqui Güell en parlarà amb Toni Serra, president de la Unió Ciclista a les Franqueses. Com sempre farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Tot i les dificultats per les restriccions en aquest context de pandèmia, el món cultural no s'atura. Les sales de la comarca s'omplen aquests dies de propostes per tots els públics. Un exemple és el cas del Casino de Caldes aquest dissabte i aterra el concert Soc Feliç de Damaris Gelabert. La cantant de Cardedeu és la cap de cartell d'una programació del mes d'abril en què l'entitat calderina continua apostant per totes les disciplines amb actes adaptats a les restriccions. La cantant de Damaris Gelabert actuarà aquest dissabte a la tarda per presentar Soc Feliç al Casino de Caldes, un espectacle de l'artista de Cardedeu molt esperat a la població, ja que la pandèmia ha obligat a ajornar-lo dues vegades. Amb aquesta, són una desena de propostes de totes les disciplines les que acollirà el casino aquest mes d'abril. Algunes són les que provenen de l'any passat, com és l'Esbart de Rubí i la Principal de la Bisbal, dos peces, diguem-ne, molt emblemàtiques que ja fem cada any i que per això doncs, les repetim, perquè l'any passat no les vam fer. És així que l'Esbart de Rubí podrà retornar al casino el 18 d'abril amb l'espectacle Quadres d'abans i d'ara. El dia 17 hi haurà una doble activitat, la inauguració de l'exposició Arts Bril i el concert de la soprano Núria Vives. Sant Jordi tampoc passarà per alt al casino. Amb el concurs de contes, aquest any hem afegit una peça important, que és la presentació del llibre de Sant Jordi, de Carme Polo. Ella farà una mica d'explicació de realment l'arrel de la tradició de Sant Jordi. Després farem, evidentment, l'alliurament dels premis del concurs de contes. Tenim la Fira de Sant Jordi, que fan els nostres artistes també aquí. La cloenda dels actes de Sant Jordi serà el 25 d'abril amb Serenata 2.0 de la Principal de la Bisbal. De Caldes de Montbui anem cap a Canovelles. Ara amb qui podem parlar és amb el Miquel Fuster. Ell és el director del Teatre Auditori de Can Palots, una altra sala que s'ha hagut d'adaptar a aquestes restriccions que tenim vigents, però que segueix activa. Ara en parlarem. Miquel, benvingut. Hola, gràcies. Com valoreu aquestes setmanes que porteu, aquests mesos que porteu ja oberts? Ara ho comentàvem, crec que és des d'octubre, novembre, que vau poder tornar a reobrir. Com han anat aquestes setmanes? Des del novembre hem tingut, la veritat és que hem tingut una molt bona rebuda per part del públic, és el que nosaltres teníem una mica de por per veure com reaccionava, sobretot el públic. Les companyies estaven totes en espera, hem estat fins a l'últim moment a veure si podíem portar programació, l'hem pogut fer i la veritat és que la resposta del públic ha estat molt bona, perquè tot i tenir un 50% d'aforament, hem omplert moltes vegades i es nota que la cultura, els teatres és molt segura, la gent ve molt conscienciada, fa molt de cas tot el que li dius, per tant, la valoració de moment és molt positiva. Hi ha ganes de teatre, per tant, eh? Sí, hi ha ganes de teatre, espectacle, de música, en general de cultura, i és agrair, perquè és un esforç molt gran tothom, tot el cos del que s'està fent, és molt d'agrair que la gent pugui venir i vingui amb ganes. Clar, nosaltres el que acabem veient són aquests espectacles, no? Aquesta programació que es manté, però suposo que darrere hi ha tota una feina de gestió molt important, que en aquest cas us toca a vosaltres. Com ho heu gestionat tot això, tenint en compte que venim d'un any tan complicat? Doncs la veritat és que és molt estressant. Des del punt de vista tècnic, has de lluitar amb moltes coses. Primer,
amb el maleït virus. Segon, amb haver de moure, de suspendre activitats i de parlar amb companyies, amb professionals, amb gent que està vivint, que és del sector, que la seva forma de vida és aquesta, i dir-los, ara no pot ser, mirarem que sigui la tardor. Ara la tardor no pot ser, mirarem que sigui la primavera. I això és crear tot un estrès perquè s'ha de moure tot. Administrativament també s'ha de moure tot. S'han de fer uns esforços considerables perquè tot faci l'encaix correcte. I en el nostre cas l'hem pogut fer d'una manera bastant acurada i estem contents del resultat, la veritat és que sí. A dia d'avui, quines són les restriccions que us afecten? Bàsicament és el 50% de l'aforament de les sales i ara, en aquests dies, doncs, el tema del confinament comarcal. Uh-huh. Nosaltres tenim molt públic de la comarca, tant de Canovelles com de Granollers, com de la resta de la comarca, i a públic extracomarcal doncs, tenim algunes gotes. No ens veurem massa perjudicats. El problema és quan és un confinament local, llavors sí. Sí, per tant, en aquest sentit, preveieu que el tema del confinament comarcal no us afectarà gaire, de cara a aquestes setmanes? Jo crec que no. Pel que hem anat veient i la ràtio de gent que tenim, ja et dic, és molt comarcal, és del Vallès Oriental. Sí que és veritat que ve alguna persona de Barcelona, alguna persona del Vallès Occidental, alguna persona del Maresme, però, vaja, i aquests, el que si no poden venir, se'ls hi retorna el cost de l'entrada, uh-huh, o se'ls hi canvia per un altre espectacle quan es pugui fer. Sí, no, sí. Ho heu notat això encara, per exemple, amb tema d'anul·lacions d'entrades a aquestes últimes hores, després de l'anunci? No, va ser més el confinament local, uh-huh. Aquí sí que vam tenir una davallada important, però el confinament comarcal de moment no. Precisament, bé, avui comença aquest confinament comarcal i això en el sector del teatre, no? De les sales culturals, ha despertat tota una campanya perquè ja s'havia parlat d'aquest tema en altres confinaments per demanar, bé, precisament això, no? que el fet d'assistir a sales de teatre sigui un salt conduït, no? I que permeti d'alguna forma doncs, saltar-se aquest confinament comarcal. Us assumeu també en aquesta campanya? Al 100%, perquè és que el sector està en un equilibri molt, molt delicat. Hi ha molta gent que s'està anant a l'atur, que han hagut de canviar de professió, hi ha sales que han tancat, sales que tancaran, que no són públiques, que són privades, però que tancaran, i el públic també, el públic, el sector, tothom ha demostrat que la cultura dels espectacles, els que nosaltres portem, que és amb una butaca, amb mascareta, amb distància, amb higiene, això és molt, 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 molt segur. Per tant, igual que hi ha un salvoconduït de poder sortir a les 10 i arribar a casa a les 11, uh-huh, jo penso que hauria d'haver-hi aquest salvoconduït comarcal. I ho dic bàsicament per les funcions que es fan a Barcelona. Hi ha molta gent que baixa a Barcelona, per exemple, i aquests estan tocats, alguns estan tocats ferits de mort. Uh-huh. Tu que tens contacte amb gent del sector, quins són els ànims que respiren després de... Bon, ja més d'un any, fa unes setmanes dèiem un any, sí, però és que ja hem superat aquest primer any. Va començar des d'una tragèdia fins a un pèl d'esperança i ara el sector sembla que comença a fer una mica de vida, perquè, clar, afortunadament els teatres públics han pogut començar a programar i és la base de la seva sustentació. Per tant, sembla com que hi ha una miqueta més d'esperança i esperem que aquest estiu passi com passi i a veure si la tardor que ve o la cosa va millor, però, clar, és una cosa molt incerta. La gent de la cultura està molt preocupada, sobretot per a un futur molt immediat, perquè s'acaben els crèdits, s'acaben els ERTOs, s'acaben les subvencions, i això crea un neguit molt important. Mm-hmm. Parlaves de programació, en el cas de Can Palots, bé, heu estrenat fa pocs dies, aquesta programació per abril i maig. Sí. Què ens en pots explicar una mica del cartell que teniu preparat? Nosaltres tenim, com diem nosaltres, 6 bolos, tenim unes activitats i una programació que penso que és, bueno, força divertida perquè és el que la gent ens demana i el que creiem que s'ha de fer. Tenim un parell d'aquest cap de setmana, demà, ens visita la Pepa Plana, després també tenim el Santi Rodríguez, que és un monologuista, tenim algun teatre experimental, però bàsicament
és un tema de diversió. Tenim una orquestra amb pilotes de bàsquet. Vull dir que la gent ha de venir al teatre no a passar-ho malament, sinó a oblidar-se una mica del que tot el que està passant i sortir amb aquella cara de satisfacció, de dir, m'he oblidat una mica, he sortit bé i ara me'n vaig a casa, tranquil, he vist això, m'ha agradat o no, però com a mínim m'he oblidat, he rigut i m'ho he passat bé. Alguna recomanació personal d'aquestes que teniu en cartell? Potser és complicada, aquesta pregunta. És complicada, però a mi hi ha un que es ven sol, Santi Rodríguez, una persona mediàtica, és una persona de televisió, per tant... Però, per exemple, a l'espectacle que tindrem demà, amb la Pepa Plana, Veus que no veus, és molt interessant, és un treball de dues clones que són molt bones. Pepa Plana és una primera espasa dels clowns d'aquest país, per tant, és una dona que ha estat amb el Cirque du Soleil, que té molt recorregut, i l'espectacle està molt bé, és molt divertit, i és de clown, clown, pallassa, pallassa. Per tant, és venir i oblidar-te. Sí. A nivell de venda d'entrades, com van aquests espectacles? Esteu satisfets? Estem bastant satisfets, sí. Tot i que s'ha de reforçar una mica, s'ha d'apretar una mica amb el públic Diana, però bueno, amb això, amb la configuració d'escena gran, també hi ha tot un equip de treball a darrere que ho està fent i ho està fent molt bé, la veritat és que sí. Estem contents amb aquest aspecte, sí. Miquel Fuster, director del Teatre Auditori Can Palots de Canovelles, molta sort amb aquests 6 bolos que ara ens comentaves, de cara a aquests 2 propers mesos que tenim per endavant. En seguirem parlant segur. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. Vinga. Com cada divendres, fem un repàs ara als principals titulars de portada de l'edició impresa d'avui del 9-9. El diari destaca l'important augment de persones ingressades per Covid-19 a l'Hospital de Granollers. En una setmana han pujat de 37 a 58. El diari també es fa ressò de les xifres de desnonaments d'aquest últim 2020 marcat per la pandèmia. Aquests i altres titulars ens els amplia ara mateix el director del 9-9 al Vallès Oriental, Jesús Medina. El 9-9 d'avui divendres, primer diari després de Setmana Santa, obrim, la veritat és que amb una dada una mica inquietant, i és que l'Hospital de Granollers ha passat de 37 a 58 ingressats per Covid, afectats de Covid, en els últims 7 dies. Això què vol dir? Que el que semblaria que serà la quarta onada ja havia començat abans de Setmana Santa, perquè recordem que representa que si s'han comès excessos durant aquests dies festius, això no ho trobarem, o els sanitaris no s'ho trobaran fins d'aquí més o menys 15 dies. En tot cas, des d'aquest divendres ja no es pot sortir del Vallès Oriental, i una altra dada negativa, i és que hi ha 20 persones a les unitats de cures intensives dels hospitals de Granollers i Mollet. De manera que nosaltres us voldríem recomanar que, sisplau, seguiu les mesures de seguretat sanitària i limiteu al màxim les vostres relacions socials. La fotografia de portada, en canvi, l'hem dedicada a aquesta senyora que es diu Fàtima Tulep i és de Granollers i que porta gairebé una mica més d'un any i mig batallant els jutjats per evitar que la desnonin de casa seva. Hem fet un informe de 2 pàgines en el diari sobre com ha anat el tema dels desnonaments en aquest any de pandèmia. I si bé és cert que hi ha hagut menys desnonaments que els que hi van haver el 2019, la veritat és que entitats com la PA alerten que la que s'acabi l'estat d'alarma es dispararan els casos. I finalment una última recomanació, i és la de que llegiu el reportatge que hem dedicat a l'escriptora i traductora Núria Busquet, que és de Cardedeu, i que la veritat és que ha tingut uns grandíssims problemes perquè algú del sistema de salut la pogués atendre la seva filla de 13 anys que durant el confinament va començar a tenir o a patir a tenir símptomes d'anorèxia. Tanquem
setmana, com sempre, a l'Hangar parlant d'esports. Avui, en concret, de la Challenge del Vallès Gran Premi CAC7, una prova ciclista amb dues etapes que es disputa aquest cap de setmana. Demà dissabte se celebra la primera prova a la Garriga amb una cronoescalada i la segona serà diumenge a les Franqueses amb una etapa de 160 quilòmetres realitzats en un recorregut de 32 quilòmetres. Miqui Güell en parla ara a la línia de sortida amb Toni Serra, president de la Unió Ciclista Les Franqueses. Així és, Clàudia, com sempre, acabem la setmana parlant d'esports i en aquesta ocasió parlarem de ciclisme. I és que aquest cap de setmana hi ha una cita important a casa nostra, el Gran Premi CAC7 i primer Challenge del Vallès que organitza la Unió Ciclista Les Franqueses. I tenim amb nosaltres el president de la Unió Ciclista Les Franqueses, el Toni Serra. Benvingut, bona nit. Hola, bona nit. Abans, deixa'm fer una petita aclaració. Sí. Organitza l'11 de les Franqueses i el Club Ciclista de la Garriga. I el Club Ciclista de la Garriga... Perquè la primera etapa es fa a la Garriga. Ah, és el que anava a dir, ah, perquè hi ha una crono, no? El dissabte hi ha una cronoescalada i el diumenge hi ha la carrera, vol dir que és una organització conjunta de Club Ciclista de la Garriga i Club Ciclista de les Franqueses. Explica'ns, perquè això també, a dalt a la redacció, allò preparant el tema i tal, no ho hem tingut, no ens ha quedat molt clar. És a dir, jo sé que la temporada passada es va canviar i ja no era el premi inauguració. Exacte. Una mica, nosaltres primer vam començar el premi d'inauguració, perquè era la primera carrera que es feia el mes de març. Llavors, per intentar sempre tenir una bona participació, has de buscar dates que no hi hagi altres carreres a l'estat espanyol, a l'estat d'Espanya. I se'ns va complicar. Llavors vam fer Gran Premi de Primavera, perquè vam veure que al mig d'abril no hi havia res. I ens va sortir bé. I vam decidir fer la primera, per la climatologia i per les dates. I llavors volíem fer un pas més. Hi ha dues maneres de fer un pas més. O vas fer una carrera de professionals, que no és possible per un tema de pressupostari, o dir, oita, fem una carrera de nivell, però fem ja dues etapes. I si fóssim capaços, en un temps curt, de fer una volta al Vallès de 3-4 etapes. Què estàs dient aquí? El meló que estàs encetant, bueno, Toni. Sí, és una possibilitat. Sí? Bueno, fem-ne dues. Com sortirà? Tenim molt bona relació amb el Club Ciclista de la Garriga, i anem a fer una prova. Farem una cronoescalada el dissabte i una carrera el diumenge. Però com una carrera per etapes, el que guanyi dissabte sortirà líder. Diumenge sortirà amb el llacet de líder. Hi haurà una classificació general que serà la suma dels dos temps. Molt bé. Vol dir que comencem amb dues etapes. Que l'any que ve puguem fer-ne tres, bueno, veurem. Bueno, sí, sí, heu sondejat altres clubs de la comarca o heu parlat amb altra gent perquè, vaja... De fet, parlant, tenim la col·laboració a nivell de voluntaris amb el Club Ciclista Granollers, ens venen a ajudar a nivell de voluntaris. Si això s'allargués i poguéssim fer tres etapes, podria, no sé, el Club Ciclista Corredamunt, el Mauri estaria disposat a ajudar-nos i a fer-ho. Si aquestes dues etapes ens surten bé, jo no dic que no a intentar fer una carrera de tres etapes, com s'havia fet la Volta al Vallès, que s'havia fet de categoria júniors, per què no fer una Volta al Vallès de categoria èlit? Bueno, de moment, veiem que surti bé aquesta de dos dies. I després ja... I després ja ens assentarem i mirarem. Ja ho veurem. Home, teniu a favor que quan s'acabi la pandèmia, toquem fusta que s'acabi ja, però vaja, hi hauran unes ganes de fer coses i de remoure una mica l'olla? Mira, nosaltres aquesta carrera, per raons de federació, està limitada a 200 participants, perquè és una reglamentació. Aquesta l'haguéssim pogut fer amb 500. Imagina't. Hem hagut de dir que no a molts equips. De Catalunya no, perquè per normativa els 9 equips catalans estan inscrits, per normativa. Però nosaltres podíem convidar a qui volguéssim. De la resta d'Espanya hem tingut peticions de tot arreu, i de França. I de França també. Hauríem pogut fer una carrera més amb francesos. Imagina't. Com a cosa novetat ens ve a córrer la selecció de Mònaco, que és l'equip Astana sub-23. Pels que siguin afiliats al ciclisme, mica grans, veteranos, venen els fills de Vinokurov. Corre, Vinokurov. Fins i tot jo el sé qui és el Vinokurov. I també tenim inscrit el fill de l'Orange Alabert, un equip francès. Déu-n'hi-do. És a dir, aquests hi seran? Aquests estan inscrits aquest cap de setmana, les dues carreres. És a dir, que aquí hi haurà nivell. Sí, llavors ve Caja Rural, ve Lizarte, que és la cantera de l'equip. Per exemple, aquests corredors catalans que estan amb Kern Pharma, el Kiko Galván i el Martí Márquez, venen de Lizarte. Lizarte ha nutrit ara Kern Pharma i en el seu moment a Movistar. Venen a córrer ells, venen equips de València, ve a córrer un equip de Salamanca. Vull dir, nosaltres hem pogut convidar 8 equips, però haguéssim pogut convidar 22, perquè hem tingut peticions per tot arreu. Hem hagut de dir que no, amb llàstima, però més hi caben 200 corredors. I llavors s'ha de donar als 9 equips catalans, s'han d'inscriure. I llavors
tu pots convidar 8 i queden places per uns quants corredors soltos. Mm-hmm. Dic, en principi, a nivell de participació, penso que serà un èxit. És a dir, que si us poséssiu ara a organitzar això que dius de la Volta del Vallès, tindríem, tindríeu participació assegurada. Podríem decidir el que volguéssim. Mm-hmm. No sé si és bo dolent, però hi ha molt poques carreres. A Catalunya se n'estan fent algunes, mm-hmm. però a França se'n fan molt poques. Mm-hmm. Això podria arrossegar, eh? I tot i que el nosaltres coincideix amb una carrera que es diu el Trofeu Valenciaga, que es fa al País Basc, mm. que és una de les proves de més prestigi que es fa a Espanya de categoria elit i sub-23. Mm. Tots els grans professionals que han corregut i que estan corrent han guanyat Valenciaga. Mm. Valverde, Purito Rodríguez, és una carrera que guanya Valenciaga... És de pues, prestigi, eh? Pues coincideix amb el mateix que nosaltres. Vaja. I que tot quan... i això... Tenim la gent que voleu, eh? Que 160 quilòmetres amb un circuit... Un circuit de 32 i donen 5 voltes. Donen 5 voltes. Una volta més que l'any passat, perquè hem reduït... L'any passat es passava per la regió de les Pongoles mm. i era molt complicat de controlar tants carrers. Vam decidir baixar directament cap a Cardedeu, no fer aquest tram de les Pongoles i fer una volta més. Mm-hmm. Vull dir que... 5 voltes. Això per el diumenge. Pels aficionats de la bicicleta i tal, quins són els punts més on podran gaudir més? Home, postos macos per veure el Turó de les Mentides, de sortida. Llavors, a Corró d'Amunt pugem un lloc que en diu el Mur de la Granja. Per darrere, tornant de Cardedeu, allà al Green Park, el Repatxó del Cementiri de Marata, són punts calents. Són punts que s'ha de matar. És on s'ha de decidir la carrera. Molt bé. Escolta, és que se'ns tira el tema a sobre, m'estan dient pel pinganillo allò el temps i no m'agradaria que marxessis sense que parléssim de l'escola de ciclisme, que em comentaves que us està funcionant molt bé. Exacte, és un projecte que ja teníem avançat, de feia temps que se'n parlava, des del setembre, en col·laboració amb el Patronat d'Esports, que ja han posat molt de la seva part i han fet una espenta molt ràpida. Vam començar al setembre, vam trobar una ubicació, vam adequar unes instal·lacions, un parc, vam començar l'escola al gener i estem amb 41 nens. Estem molt contents, està funcionant molt bé. Ara hem fet un campus a la Setmana Santa per provar aviam com ens anava. Hem sigut capaços de fer-ho bé, 4 dies. Possiblement fem alguna cosa pel juliol. I animem a tots els nens de les Franqueses i del seu voltant, perquè ja tenim gent de Granollers i d'algun altre poble que venen allà. Tenim unes instal·lacions molt maques i jo penso que és un projecte interessant. És a l'aire lliure, tenim un circuit permanent que no és gens complicat, es pot estar allà... Bueno, crec que és una bona cosa. Ah, feu classes, entenc, també, sí, pels nanos? Perdó, els dissabtes fem classes, tenim dos horaris, tenim monitors, fem un torn al dematí de les 9:30, 9:45 o 11:45 pels més grandets, entre els 11 i els 14, i de 11:45 a 12:45 pels més petits, entre 4 i 11 anys. Uh-huh. Allà, doncs, bueno, tenim monitors, fem gincames, fem jocs, ensenyem alguns a anar en bicicleta, i... D'aquí és un projecte que pugui sortir algun que vulgui competir. Bueno, hi ha dos nens que van a competir aquest dissabte unes proves d'infantils. Per això una mica lligaria amb l'equip júnior que he posat en marxa per si hi ha algun nen d'aquests que arriba a competir, tingui una sortida a la competició. És a dir, heu creat aquest equip júnior com una miqueta això, de sortida... Perquè quan s'acaba l'escola i algú no té per què ser tothom, però si algú diu jo vull seguir competint, on t'haig d'anar? Aquí, amb nosaltres. Tens la... No haig d'anar-te'n a Mollet o a un altre lloc. Mm. Una mica és aquesta la nostra idea. El veu presentar fa un mes, no? Un mes o un mes i mig. Ja han corregut, crec que, 4 carreres, amb molt bon èxit. Tenim líder de la Copa Catalana de Júniors de primer any, el corredor nostre, que és de les Franqueses, l'Àlex Galbany, i que estem molt contents. Aquest dissabte van estar corrent a Huesca, van fer quart i primer de la seva categoria, i bueno, estem contents de com funciona l'equip. Mm. És el primer any, l'estem formant, tenim un bon tècnic, el Santi Segur, que és el director, i el Bernat Moreno, que ja entén molt que és el Castellanes i la Valorem, i penso que és un projecte il·lusionant en futur. Mm. Us plantegeu fer o categories inferiors o fins bueno, i tot un sènior, diguéssim? Jo crec que és més fàcil fer de juniors a cadets, perquè la categoria cadet és la que hi ha entre l'escola i el júnior. Pues, si nosaltres d'aquí 2 anys tinguéssim nens de l'escola que acaben i volen continuar, creiem cadets que ves el salt de júnior. Val. Més endavant, un equip sènior és més complicat. Sí, no? Sobretot és més car. Ah, clar. És més car. Abans d'acabar, no sé si ho hem dit, la cursa d'aquest cap de setmana és de sub-23, és no? Sub-23 i èlit. Per tant, aquet equip júnior no el tindreu, eh? No podem competir. Una llàstima, no? Perquè sí, també hauria estat maco, no? Perquè nosaltres que hàgim pogut fer una carrera júnior, però ja pensem que aquesta carrera dintre la categoria ja està consolidada, doncs també baixar-la a la categoria júnior. Podríem encaixar-la, fer dos recorreguts, és pensar-ho molt bé. Mm. Si no fos un circuit tan curt,
es podrien fer dues carreres alhora. Hauríem de variar el circuit i fer sortir els grans, sortir els juniors cap d'una estona i acabar, no? Però el ser un circuit curt se solaparia, és a dir, hauríem de rumiar un altre circuit. En tot cas, el que deies, eh? De primer fem aquesta, no? Com la tenim dissenyada i més endavant aquesta, ja es veurà. Fem-ho bé, fem les dues etapes, ja com ens surt, jo crec que sortirà bé i ja veurem, perquè projectes... Ganes en tenim moltes, eh? Sí, no? Evidentment, eh? Vull dir, no sé, Toni, si heu tingut molts mal de caps en tot això de la pandèmia per les mesures de seguretat... Una mica es complica una mica el tema de complir... Bueno, has de presentar uns protocols que estan estandarditzats per la Federació Catalana i aprovats per Procicat, i llavors és complir-los. Hem de perimetrar la zona, hem de controlar els corredors en temperatura i donar-los un braçalet, hem d'intentar que no hi hagi públic, sobretot a la sortida i a l'arribada. Que no hi hagi aglomeració. Durant el recorregut. És inevitable, ni nosaltres anirem a fer fora ningú, perquè no podem, però sí que intentarem que la sortida i l'arribada compliqui com vam fer en el ciclocross una mica les normes, la distància. Aquest any, com a novetat, la sortida i l'arribada és davant de l'Ajuntament de les Franqueses, creiem que serà una bona arribada, serà una arribada espectacular, i això, hem de perimetrar el recorregut, controlar els accessos, donar unes pulseres i saber qui ha entrat, bueno, una miqueta... les distàncies, les mascaretes, una entrega de premis molt, molt senzilla, perquè no pot haver-hi ni petons ni braçades ni entregues de premis, i res més. Vaja, el que ens toca avui en dia. El que ens toca avui aquests dia. Protocols que... El maco és que la carrera surti bé, que no hi hagi caigudes, i que la gent disfruti, o que pugui anar a veure el mur de, que en diem nosaltres, de la granja, o el Turó de les Mentides, veurà un espectacle maco. Doncs animem a tothom que s'hi acosti, mantenint les mesures, mantenint les distàncies, però que no perdin l'oportunitat. Toni, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres per deixar-nos explicar el nostre projecte. Aquí ja saps que som molt fans vostres. Toni, sort, i escolta, m'apunto això de la Volta al Vallès, perquè no sé si ho has vist, però obert els ulls com plats. Jo crec que és un projecte que, si aquestes dues etapes surten bé, la tercera ha de ser fàcil de controlar. Em sembla espectacular, ja t'ho dic ara. Gràcies, Toni. Gràcies. Avui, al repàs a les xarxes socials, ens fixem en aquesta piulada de l'usuari a Twitter, Petjada Catalana, que recorda que tal dia com avui, l'any 1932, naixia a la Roca del Vallès Romà Planes i Miró. Miró va ser alcalde del municipi i diputat al Parlament de Catalunya. Abans es va exiliar amb la seva família a França, on va ser un dels fundadors d'Edicions Catalanes de París. Seguim ara amb aquest fil del compte Onco Tortugues La Garriga. En Manel, en Jordi, l'Enric, el Guiller, el David i l'Alfons expliquen que participaran el 29 de maig a la cursa solidària Oncodines Trail. De moment ja han aportat 600 euros que aniran destinats a Onco Vallès i a la Barcelona Brain Health Initiative. Una xifra, però, que volen ampliar. Podeu fer el vostre donatiu seguint aquest enllaç. I avui acabem el repàs a les xarxes socials amb aquesta fotografia de l'usuari a Instagram, AgusGC, una imatge protagonitzada per aquestes aus al Parc del Falgar de les Franqueses. Doncs nosaltres ho deixem aquí. L'Hangar acaba per aquesta setmana. Ens hi tornarem a posar dimarts, com sempre, després de l'Info Vallès. Bon cap de setmana.